Bueno, muy bien, clicale. Puerta 7, 8. Vale. Sí, queríamos conocer el mundo laboral y aprender cómo son los trabajos, las obligaciones, todo eso. Vamos 2 días a hacer prácticas y los otros 3 días al instituto. Y nos contaron 40% de la nota venir a las prácticas cada día. El Kevin és un dels alumnes que participa en el projecte de diversificació curricular Estada a l'empresa. Vol treballar al sector sanitari i les pràctiques en un centre d'atenció primària l'han d'incentivar per continuar amb els estudis. I ens proposàvem participar, si podíem participar, això, acollim algun dels nanos que fan tercer i quart d'ESO, que no estaven molt motivats pel tema de l'estudi, que potser valia la pena que poguessin conèixer una mica el món laboral. Aquest és l'objectiu de la iniciativa, motivar els alumnes que tenen dificultats per aprovar perquè superin amb èxit l'educació secundària. Aquest projecte els fa sentir que podran enfrontar-se al món laboral, conèixer aquest món laboral, abans del que els hi toca. I participen als instituts Barri Besòs i el Joan d'Àustria, a més de 24 empreses i entitats del districte. O sigui, que intentem que hi hagi diferents perfils, diferents empreses que puguin donar resposta doncs, justament amb això, no? Amb aquestes necessitats i amb aquests perfils de diferents alumnes. És el primer cop que es du a terme un projecte educatiu d'aquestes característiques a Sant Martí.